camí cap a Budapest. Avui tocava matinar una mica més per agafar el tren cap a Budapest. Deixem enrere una ciutat fantàstica, plena d'història i accessible. El conductor arriba puntual, carreguem maletes i posem direcció a l'estació de tren de Viena. En arribar-hi, ens fan anar a un punt d'informació i després d'uns minuts ens acompanya una persona cap al tren. Fins i tot ens ajuda a portar una maleta. La veritat és que són superamables. En arribar, ens acomiadem de la Núria. I sincerament, vull dir, Núria, ha estat un plaer compartir aquesta aventura amb tu. Ets una joia i moltes gràcies per acceptar la nostra proposta i unir-te a nosaltres. També vull donar les gràcies a Travel Experience per preparar tota la logística. Avions, conductors, tren i hotels. Que menys l'avió, per temes que no són gens accessibles, la resta ha estat un 10. Ara tornem al tren. Quan vaig veure aquells esglaons, l'únic que vaig poder pensar va ser «Déu meu, on m'he ficat?» Però llavors va començar la màgia. De cop, van obrir com si fos un armari i allò es va convertir en una plataforma. Em van pujar sense cap dificultat i després ens van guiar cap al nostre vagó. Pràcticament la meitat del vagó era per nosaltres. Anàvem com reis. A més, si sorties del vagó, davant mateix hi havia un lavabo adaptat i bastant gran. Només puc demanar un aplaudiment per com de ben adaptat que estava. Després d'unes 2 hores i mitja vam arribar a Budapest, on el meu germà petit, l'Eder, ja ens esperava. I per cert, com a bon enginyer, va flipar amb la rampa del tren.